Bé, bona tarda, ja anem 5 minuts tard, per tant, disculpeu, però sempre es fa allò dels 5 minuts de gràcia, oi? De tota manera, ja us vaig anar avisant, els que he pogut, que això trigarà 3 quarts d'hora com a molt. La idea és a 9:15 en punt haver acabat la presentació i aleshores si algú els vol quedar una estona més, doncs que ho pugui fer, no? Però doncs que en principi l'acte està previst que 9:15, tothom cap a les altres obligacions que avui n'hi ha moltes. Aquí a Reus hi ha que jo hagi comptat amb aquests nostres 4 actes, des de presentació d'un llibre, no me'n recordo ara que més, però que n'he comptat doncs tota una colla, no? Per tant, ja va bé, perquè precisament l'objectiu d'haver creat aquesta plataforma telemàtica, insisteixo en la de telemàtica, és una plataforma on físicament hi haurà aquest acte i potser algun més en algun altre lloc, però que tot funcionarà a base de correus electrònics i de whatsapps i de telegrams i de tot això. Per tant, és una plataforma telemàtica. Un dels motius és aquest fer coses. Diu, anem a fer coses, per què? Perquè mireu com va néixer això. Això va néixer perquè cap a meitat de gener i a finals de gener un agent, entre ells jo, no, ens van donar compte de que les coses s'havien posat molt malament amb el govern espanyol i nosaltres a Catalunya, no? I que no hi havia res a fer, que el que ens creiem de que hi havia una democràcia i tot això doncs no era veritat, i que per tant no tindríem masses possibilitats de guanyar d'una manera relativament fàcil aquesta lluita, no? I llavors van dir, escolteu, hem de canviar estratègia. I el canvi d'estratègia passaria per fer moltes coses, és a dir, per fer de corcons. Si vam haver més de 2 milions de vots a favor nostre, per entendre, doncs, teòricament podríem dir que tenim més de 2 milions de corcons. Per a què? Per anar debilitant la fortalesa, i mai més ben dit, no? La fortalesa, la muralla, la fortalesa, no? Que tenen doncs, l'estat espanyol. I d'aquí va sortir la idea, doncs, com ho hem de fer això de corcons? Fent coses, moltes. Aquesta és una, hi ha els avis de Reus, hi ha altra gent que fan coses, no? Diu, doncs fem coses. Com més en fem, millor. Tant de bo tinguéssim milers d'activitats d'aquestes, perquè és l'única manera que podrem anar fent una mica de foradets, i a veure si això s'acaba de plegar, no? Bé, gràcies a tots, ja ho diu, bueno, ho deia una mica la foto fixa que hi havia, gràcies a tot per la vostra presència. Gràcies a la gent que ha treballat amb aquest manifest que ara parlarem, que aquí n'hi ha bastants, hi ha hagut un grup d'unes 25 persones que han anat treballant per millorar aquest manifest al llarg d'un parell de mesos, no? Gràcies, deia, doncs, a tots els que han treballat. Hi ha hagut també correctors, gent que s'ha dedicat doncs, a corregir bé el català, i traductors, altres idiomes que ara encara no surten, però doncs, que s'ha traduït, etc. Gent que s'ha dedicat a fer el disseny del logo. El logo, per exemple, és propi d'aquesta plataforma, no? La gent que, doncs, de l'ANC, per exemple, que ens han donat suport, d'Òmnium també, que ens han donat suport, polítics, que ens han donat suport. Si entreu o entrarem a la plataforma, veureu que dintre del grup de gent que hem anat treballant hi ha molta, se diu ara, transversalitat, no? Hi ha gent de partits polítics, gent de l'ANC, gent d'Òmnium, gent de tot. I els partits polítics, doncs hi ha gent d'Esquerra, gent del PDeCAT, gent de la CUP, hi ha gent de tot, no? Hem intentat ser el més transversal possible. Per tant, gràcies a tots, gràcies també als membres de la premsa, que aquí en veig 1, 2, 3 com a mínim, i d'altres que m'han trucat, que doncs donaven la notícia i que estaven doncs interessats en aquest tipus d'informació, no? I finalment, amb l'apartat aquest de gràcies, oi? Doncs gràcies als tècnics, perquè allà en tenim un, que està amagadet, que és el Quim Miralles, és el que ha desenvolupat la web, i evidentment sense ell doncs no haguéssim pogut fer una plataforma telemàtica, no? Gràcies també a la Rosa, que estava per aquí, ara no la veig, que és la que ha fet el logo,
i doncs hi ha alguna cosa més, d'acord? Diu, què pretenem amb la plataforma aquesta república que s'anomena República i Concòrdia? Mireu, el que pretenem, en resumides comptes, és que no s'apagui mai la flama de la llibertat. Tots busquem, des de fa anys i panys, i sobretot des de fa uns mesos, la llibertat política. No parlo de la llibertat personal, sinó de la llibertat política, no? Diu, doncs, a què pretenem tots plegats? Això, que no s'acabi mai, que no s'apagui mai aquesta flama de la llibertat, no? D'acord? Diu, i com ho farem o com ho fem? Diu, doncs, a través d'aquesta plataforma, que el que fa és que la gent, qui vulgui, s'hi pugui adherir. Diu, ja veureu que hi ha una forma d'adherir-se, dir, sí, a mi m'agrada aquesta, tot el que dieu, no? I per tant m'hi apunto, eh? I tirem endavant. Diu, i per què aquesta adhesió? Diu, què farem amb les adhesions? Diu, les tindrem aquí tan contents i ja està. Diu, no, es tracta que quan en tinguem doncs, un nombre més o menys representatiu, es pugui enviar a estaments polítics, per exemple, doncs, el Parlament de Catalunya. Imaginem-se l'altre dia hi va anar una representació dels avis i àvies d'aquí de Reus a veure el president, els dos presidents, no? Justi? Va anar a veure el president del Parlament i també el president de Catalunya, el senyor, el molt honorable Quim Torres, no? Diu, doncs, li portem el manifest amb tantes adhesions, no? Diu, per tant, es tracta de que quan n'hi hagi un nombre, doncs, més o menys interessant, pugueu portar des del Parlament de Catalunya, pugueu portar, doncs, escolteu, a la Unió Europea, a la ONU i al Congreso de Madrid, que ara que sembla que volen, diuen, que potser parlaran amb nosaltres. Per tant, es tracta d'això. Anem a fer una mica de resum de què fa la plataforma, de què diu. Després anirem veient més concretament aquí. Abans, ara farem aquest resum, però després, si us sembla bé, el que farem és llegir un parell o tres de reflexions de gent que ha treballat amb aquest manifest. Val? Vinga, diu, què fa la plataforma? En resumides comptes, la plataforma telemàtica República i Concòrdia tracta de demanar adhesions, com ja queda dit, a un manifest que fa. Diu, el primer de tot, denunciar la violència de l'estat espanyol vers el poble català i les nostres institucions. En patit, no cal que insisteixi, en patit una violència en alguns moments fins i tot extrema, perquè hem vist gent de gran de la nostra edat, Josep, quasi per terra i, bueno, hi hem patit violència, no? Després, denunciar, per tant, aquesta violència. Què més? Diu, defensar la llibertat dels nostres presos polítics i dels nostres exiliats polítics i també l'anul·lació de totes les causes judicials que hi han. Tenim, no sé si són 8 o 900 persones encausades, aquí n'hi ha algunes. La senyora Montse Vilella, tu hi estàs, no?, encausada, i diversos regidors de l'Ajuntament de Reus, entre ells l'alcalde, no?, i la Mariona Quadrada, etc., estan encausats. Per tant, també demanem que es tanquin totes aquestes causes, i no tenen cap fonament ni cap raó de ser, no? Resaltem, bueno, aclarir aspectes bàsics que, diguem-ne, els nostres adversaris polítics se n'omplen la boca. Diuen que Catalunya, pues, és una regió d'Espanya. Bueno, pues el manifesto que intenta és aclarir que Catalunya és una nació, no una regió, no? Aclarir que nosotros también somos catalanes. Sentit, això us sona? D'una que comença amb vi, nosaltres també som els catalans. Pues bueno, qui és realment català, espanyol, francès o sud-africà? Aclarir una mica aquestes coses, o almenys dir el nostre punt de vista. Tothom pot tindre una mica el seu, no? Una altra cosa que ens diuen contínuament, és que en el Estado de Derecho la ley se cumple. Bueno, pues aclarir una mica també que dimonis és un estat de dret. Lluís, Salvi, què és això d'un estat de dret, no? Diu, doncs en parlem també. Què més? Diu, quins valors i principis han de guiar la vida de la nostra i, si em permeteu, de tothom, no? Diu,
si volem el benestar de la societat, en què ens hem de fonamentar, en què ens hem de basar, no? Valors i principis. Una altra gran idea, rebutjar totalment la violència. Nosaltres tot el que volem assolir, ho volem assolir sense la més mínima violència. Per tant, lògic és també que ens defensem dient és que no l'admetem la vostra. La rebutgem en totes de totes, no? I per acabar també doncs la pràctica del diàleg. Si no dialoguem, no servirà per res. El que passa és que aquest diàleg ha de tenir unes característiques. No es tracta de dir parla, parla, que jo t'escolto, però penso amb les musaranyes, no? No, home, no, el diàleg ha de ser un diàleg amable, ha de ser un diàleg amb respecte, ha de ser un diàleg tranquil, ha de ser un diàleg, diu, amb el cap obert a el que està dient l'altre, perquè si no ens obrim ja podem explicar-nos el que vulguem, que diria, bueno, pues, tu et quedes amb el teu, jo em quedo amb el meu i cap a casa. Això no serveix, no? Per tant, i finalment, el que el manifest doncs, buscarà també és assolir l'adhesió no només dels nostres, per entendre, 2 milions de votants a favor, sinó també de tots aquells que es consideren demòcrates, de tots aquells que van en defensa de la pau, de la no violència, i si m'apureu, doncs, de la república. D'acord? Una mica aquestes pinzellades, eh? Si us sembla bé, perquè no sigui tot parlar jo, faríem un parell de reflexions que ens han fet. El Jaume de l'ANC ha arribat, també veig, per tant, doncs, bona tarda. A veure, hi ha una senyora que ens llegirà un petit escrit que ha fet el professor Joaquim Miralles, suposo que molts de vosaltres doncs, el coneixeu, no? Però ell lamentablement no pot estar aquí. Per tant, doncs, el que farem és que ens ho llegirà una persona. Sembla bé? Vinga, vine cap aquí. Aquí, aquí. Ai, no, Joaquim Mallafré, perdoneu amb això. És que tant amb el Joaquim Miralles que està aquí, el professor Joaquim Mallafré, que és professor jubilat de la Universitat Rovira i Virgili, un home amb molta solera aquí arreu, suposo que el coneixeu, no? Bé, ell ens ha preparat aquesta mica de reflexió i aquesta senyora, l'Anna, pues, ho llegirà. Aquí, aquí mateix. Si tu pots aixecar, si jo no em puc aixecar. Bueno, posa't, seu aquí. Bueno. Bé, doncs les paraules del senyor Joaquim Mallafré són aquestes. Des de l'unionisme es reclama que el govern governi per a tots. Evidentment, les polítiques socials, la salut, l'educació, el dret al treball, etc. han d'estar adreçades al conjunt del país. I això, els governs de la Generalitat, amb més o menys encert, ho han tingut en compte sempre. El que els unionistes consideren parcial és que un govern independentista treballi per la independència. Però és que un govern unionista no treballaria per la Unió? Com podríem atendre els interessos de la meitat del país que està per l'autodeterminació? Una altra cosa que diuen és que es pot ser català parlant en castellà. Administrativament no n'hi ha cap dubte. Fins i tot podríem admetre que l'adhesió al país es pot fer en una llengua altra que el català. Que et pots sentir català parlant castellà. I aquí tendim a comprendre-ho. Però els catalans de Madrid, on sembla que n'hi ha una colònia ben nombrosa, es poden sentir espanyols parlant i escrivint en català? No comparis, sento que algú diu. Em sembla que qui diu això és el supremacista. Hi ha llengües i llengüetes que no s'han sentit mai seves. És estrany que les llengüetes aspirin a la igualtat.
S'ha sentit Espanya mai realment seves les altres llengües? Si no és per suprimir-les o, com a màxim, tolerar-les en su territorio. Que ha intentat dividir, però reclamant com a única la seva en tot el territori nacional. Això són les seves paraules. Gràcies. A vegades les lectures es fan difícils d'acabar d'interpretar, no? Perquè doncs hi ha els interrogants, les preguntes, etc, que ho poden fer una mica difícil. Escolteu, hi ha un altre escrit que crec que hem de llegir abans de passar endavant. És també d'una de les persones que ha treballat amb el manifest, no? Que està aquí, però que no li agrada massa això de llegir, i per tant permetreu que ho faci jo mateix. I després, quan acabem això, tindrem una petita sorpresa. Oh, a veure què serà, què serà. Bé, l'escrit d'aquesta persona, que després a l'acabar veurem qui és, diu: la independència de cada nació és el bé més preuat per establir la pau a la terra. Lluitarem en tota la nostra fúria per la victòria de la pau. La victòria de la pau no serà una victòria nostra, sinó un embat encès i joiós entre els homes, entre les nacions, entre les races. Un embat on no hi hagi vencedors ni vençuts, ni explotadors ni explotats, ni sants ni pecadors. Sabem que la construcció de l'embat de la pau ens demana una guerra perpètua contra el fort mentre nosaltres siguem dèbils, i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Aquestes paraules no són de l'autora de l'article. Aquestes paraules són d'en Lluís Maria Xirinacs, profètic, patriota català i gran activista per la pau. Molts de vosaltres segur que se'n recordeu, del Lluís Maria. República i Concòrdia, diu, som persones que estimem la llibertat i la pau. Quan érem joves, molts d'aquí, veritat, Emili, potser alguns de nosaltres, diu, ja vàrem treballar per la llibertat i la pau del nostre país, maltractat. Un dels que sí hi treballava era en Xirinacs. Ell sí que veia amb tota claretat que calia construir dia rere dia els camins de la pau. No es podia badar, mai es pot badar, perquè la pau cal treballar-la cada dia. La pau no es fa sola, ens necessita a tots. I moltes vegades, masses, la comoditat, la mandra, la feina, la indiferència ens fa dir davant d'una injustícia: això no és cosa meva. Diu, però resulta que sí, que tot el que passa al món és cosa de cada un de nosaltres, perquè el món és de tots i tots en som responsables. Així doncs, no podem mirar cap a una altra banda quan tenim el nostre govern legítim a la presó i a l'exili per haver defensat la llibertat, per haver defensat el poder ser un país lliure. No podem mirar cap a un altre lloc quan la llengua, la cultura i la nostra dignitat són menys tingudes i trepitjades a canvi d'uns quants vots de les urnes. Volem mirar endavant, volem caminar endavant, com han fet i encara fan els nostres referents, com la Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, que ens deia: hem perdut la por i no som aquí per buscar un somni. Nosaltres som els somnis. Recordeu, no? Ho deia això la Muriel. I sí, hem despertat el somni empesos, empenyuts per persones com la Carme Forcadell, des de l'Assemblea Nacional Catalana. Jaume, president, posi les urnes. Se'n recordeu, veritat? Per persones com el Jordi Sánchez,
que quan ens recorda el cant de la senyera, que és un poema del Joan Maragall, dient-nos llum als ulls i força als braços. La llum de l'esperança, de l'alegria, de la felicitat de saber que som vius per voler ser i que caminem perquè som. Som camí del somni cap a la Catalunya independent. I més referents encara, i com en Martin Luther King, líder del moviment afroamericà pels drets civils a l'Amèrica dels anys 60, ara fa precisament 60 anys, no? Quan proclamava: a vosaltres avui us dic, amics meus, que malgrat les dificultats d'avui i de demà, jo encara tinc un somni. Recordeu això, alguns dels que esteu aquí? Com cridava ell abans que el palessin per això? Te'n recordeu, no? Bé, encara tinc un somni. Tinc el somni que un dia aquesta nació s'alçarà i viurà el veritable significat del seu credo. A saber, creiem que aquestes veritats són evidents per si mateixes, es demostren per si mateixes, que tots els homes són creats iguals. Hem après a volar, com els ocells. Hem après a nedar, com els peixos. Però no hem après el senzill art de viure com germans, els hi deia el Martin Luther King, abans de que el palessin. Diu, i segueix l'articulista, no? Diu, i trobem també el somni d'en Mahatma Gandhi, un dels pares de la independència de la nació índia, mitjançant l'ús de la no violència, però lluitant per la seva gent en gran determinació. La no violència no vol dir quedar-nos aquí encantats, no? A nosaltres no ens cal que anem a buscar aigua al mar, saltant-nos la prohibició del govern, per tal d'aconseguir sal per la nostra vida diària. No sé si enteneu prou bé això. Els indis, que eren molt pobrets, i cau són ara infinitat de centenars de milions d'indis, són molt pobrets, una de les maneres de subsistir era anar a buscar aigua al mar, l'evaporaven i feien la sal, no? I d'això vivien com podien, esgarrifeu-se, no? Diu, a nosaltres no ens cal això. Diu, però sí que tenim la necessitat de demanar, d'exigir la llibertat dels presos polítics. Atenció aquí, d'en Jordi Cuixart, d'en Jordi Sánchez, de l'Oriol Junqueras, del Quim Forn, de la Carme Forcadell, de la Dolors Bassa, del Jordi Turull, del Josep Rull i del Raül Romeva. Tots ells presos polítics. Exigir el retorn dels exiliats, la Clara Ponsatí, la Meritxell Serret, el Lluís Puig, en Toni Comín, l'Anna Gabriel, la Marta Rovira i el molt honorable president Carles Puigdemont. I també exigir, diu, l'anul·lació de tots els expedients judicials vinculats als fets del 9-N, del 20-S i del 1-O. Ja sabeu què són, no? I ho fem, entre altres coses, diu, amb el color groc. Hi ha bastant aquí de color groc, no? Diuen que el groc representa la saviesa, la imaginació, l'alegria i la curiositat. És el color que promou la llum del sol, la joventut. I per un altre costat, també, és el color de la vibració negativa, o millor dit, la vibració negativa del groc està associada també, diu, als covards, als prejudicis i al domini destructiu. Això ho diuen els que hi entenen amb això, els colors, la color teràpia i coses d'aquestes, no? Diu, aquests dies tots identifiquem els llaços, mocadors, cintes, paraigües, creus, gorres, grogues, per demanar la restauració dels drets fonamentals del nostre poble. Gràcies, Montse, ja sabíem que la Montse Vilella havia de marxar, que té responsabilitats familiars que van al davant, eh? Responsabilitats familiars sempre van al davant. Adéu. I sentim, ja s'acaba això, i sentim en paraules del president Puigdemont quan diu: quan la democràcia està en perill com ara, regressió, regressió de drets, insults, baralles, la cultura és un salt conduït cap a la llibertat. Un poble sense cultura i sense preparació no pot alliberar-se. No puc acabar aquest escrit sense recordar expressament el Jordi Cuixart,
president d'Òmnium, a la presó, quan diu: tant de bo els murs de la presó fossin de vidre i ens servís per veure'ns i poder trencar l'aïllament a què ens volen condemnar. I encara ens diu més en Jordi Cuixart, emprant les paraules de Pere Casaldàliga, un altre gran català: com més dono, diu en Jordi Cuixart, com més dono, més tinc i menys necessito. I ara ja, per acabar, emprem nosaltres de nou les paraules d'en Xirinacs. Plantem-nos i plantem cara al disgust diari de veure'ns venuts, estafats, domesticats o silenciats. Els únics protagonistes som nosaltres, el poble. I diu l'articulista: i si Déu ens va fer lliures, home i dona lliures, qui gosarà ara dir-nos que no ho podem ser? Tots junts, endavant, visca la llibertat, visca la pau, visca Catalunya. Ja està. Roser Sierra, 1 de juny del 2018. Sí. Bé, tenim poc més d'un quart d'hora. Anem a donar un cop d'ull a la plataforma, no? Diu: la plataforma és una web. Tenim la web? Hi ha una fitxa on hi ha la web? No, no saps ni el que és. Rosa, tenim una... Bueno, és igual, ja la trobareu. Hi ha una web, cliquem allí, no? I qualsevol navegador... Vale, qualsevol navegador, doncs, ens porta... Qualsevol navegador, deia, ens porta a la web de la plataforma, no? Què hi ha allí? Allí hi ha una explicació del marc polític en què està inserida la plataforma, diu per què l'han fet, etc. Catalunya és una nació, com a subtítol gran, no? Mil·lenària per la llibertat política i el progrés social. Tenim una societat històrica fonamentada en principis i valors, no? Com són el diàleg, la pau i la concòrdia. De fet, nosaltres, que jo ho sàpiga, no ens hem barallat mai amb ningú a nivell de països, no? Històricament, potser els almogàvers, Joan, bueno, home, ja, Joan diu que no hi està gaire d'acord. Ja sé que hi va haver algun episodi, no?, que sí, però de fa, doncs, 6 o 7 segles ens hem barallat amb algú? No, som gent de pau, i si no, doncs ho som últimament, els últims 3 o 400 anys, com a mínim, d'acord? Diu: qui som? Hi ha l'explicació d'aquestes 20 o 25 persones que ja us he dit abans que han treballat amb el manifest. Diu: i ara anem ja a fer una mica de entrada al propi, bueno, les persones que hi han treballat són aquestes, la Montse Vilella, com veieu, va per ordre alfabètic, l'únic que em penso que comença al revés, està molt bé això, eh? Ja és hora que comencés per l'ordre alfabètic pel final, no? Si no, sempre els pobres que comencen amb B baixa van els últims, sempre, no? Doncs, bueno, hi ha l'Anna, hi ha el Joan Ballester, el Joan Ciurana, l'Arnau Vilalta és un historiador de Barcelona, professor de la universitat, no me'n recordo ara, l'Anton, el Joan Tortajada, que està per aquí, també el Jaume Uller, que és un gran vexilòleg, suposo que tothom sap el que és un vexilòleg, no? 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 A veure, Jaume, ho expliques tu o ho explico jo? El Jaume és un gran entusiasta de la vexilologia. La vexilologia és l'estudi de les senyeres, de les banderes de tot el món. Penseu, per exemple, que cada poble té la seva senyera, la seva bandera. N'hi ha un munt de banderes, no? Si mireu les de tot el món, mare de Déu, si n'hi deuen haver. Cada club esportiu, cada associació festiva, tothom té la seva bandera, no? I per tant, n'hi ha un munt. I és, en sèrio, un gran vexilòleg de renombre mundial que ha escrit articles, doncs, molt, molt interessants, d'acord? Bé, tota aquesta gent, doncs, hem anat treballant al llarg de 2 o 3 mesos anant pulint aquest manifest. Aquest manifest va començar d'una manera molt, per entendre's, diríem, molt radical, no?
I a poc hi ha hagut gent que ara els estic veient, no, que han dit, home, això s'ha de suavitzar, si busquem adhesions de gent que no sigui nostra, doncs hi hem de donar entrada, no? I s'ha anat suavitzant fins a assolir, doncs, el text definitiu que tenim aquí. Oh, ha caigut. Bé, anem a veure ara, doncs, si et sembla bé, directe a l'apartat de què diem en el manifest. Què diem? Diu, bàsicament, explica aquí els antecedents, quins són. Els antecedents, a veure si els resumeixo ràpidament, és, nosaltres ens creiem que amb tot això de la democràcia espanyola, no? Després de la mort del dictador i de tot, doncs això estava ja, estava acabat. Sí o no, qui més qui menys, sempre, sí que sempre hi havia algú que deia que no, que són els mateixos, que hi han hagut sempre, etc. No? Però bueno, en general dèiem, escolta'm, estem dintre d'una democràcia, i dintre d'una democràcia podem anar logrant democràticament i pacíficament, perquè també ens deien que sense violència podíem parlar de tot i jo què sé, no? Doncs que podíem anar assolint coses. I vam anar treballant durant tota aquesta colla d'anys, després a partir del 2010 doncs encara més, i fent les grans manifestacions i tot, convençuts de que això podria funcionar, no? I resulta que quan va arribar el moment de la veritat no va funcionar. Tots ho sabem. I per tant hi ha aquest antecedent. Ens creien que en democràcia es podia fer tot i no ha estat del tot així això, no? Aleshores, una segona gran idea és que resulta que amb aquest interín ens hem passat al segle XXI. I el segle XXI, ja bastanta part del segle XX, ha portat grans avenços tecnològics i grans avenços amb els temes de salut i grans avenços, vull dir, l'esperança de vida s'ha multiplicat per dos respecte als últims 100 anys, no? Diu, hi ha una cosa que no ha avançat. Diu que són els pensaments polítics de la gent de polítics de Madrid, per entendre's, no? Diu, escolti'm, que estem al segle XXI, eh? Aquí totes les coses s'arreglen parlant. Des de l'última guerra mundial no n'hi ha hagut cap més de gran conflagració. Hi ha hagut petites conflagracions o localitzades, etc, no? Però gran no. Per tant, han tingut avenços tecnològics, s'han acabat les guerres, que significa que s'ha acabat la llei del més fort, la llei de la selva, però que nosaltres encara la patim. Diu, això, algú falla aquí, no? I bueno, doncs amb tot això ve que ens donen la clatellada, la castanyada, no? Diu, doncs, ep, hem de fer alguna cosa. Què fem? Diu, doncs anem a veure una de les moltes coses que deia abans. Hem de fer moltes coses, moltes, 2 milions de coses, d'acord? I una d'elles és aquest manifest. I posem una mica de punt sobre les is. La gran història que diuen, que si regió, que si no sé què. No, Catalunya és una nació. O no? Algú pensa que no és una nació? Diu, doncs resulta que una nació, segons les definicions del diccionari, és aquell que té una història, una cultura, unes tradicions, una llengua, una forma de ser, en definitiva, pròpies. Això és una nació. Que potser fa 100 anys que existim? Pues no, diu, fa més de 1000 anys que existim. Tenim la llengua, no cal ni dir-ho, tenim les nostres costums, la nostra història, etc. Per tant, som una nació, primer punt, i una nació mil·lenària. Si anem mirant la història, veurem que des de fa quasi bé 1000 anys que en som, d'acord? Doncs posem els punts sobre les is. Som una nació, no som cap regió d'Espanya ni cap cosa d'aquestes. Un altre punt que ens diuen constantment. Què diu? Diu, ah sí, l'estado de derecho. En Espanya les lleis se cumplen. I escolti'm, nosaltres volem un estat de dret, faltaria més, no? Per algú són demòcrates, però volem un estat de dret que vagi a favor dels ciutadans. No podem tenir un estat de dret amb una sèrie de lleis que van en contra dels ciutadans. Això no té ni cap ni peus, no? I doncs, vale, d'acord, estat de dret, sí, però un estat de dret que garanteixi el benestar de la gent. No que quan fem coses per millorar el benestar de la gent, doncs surti l'estat de dret o l'estat de derecho i es vagi carregant totes les coses que es fan de millores socials. Entenem, no? Una altra cosa que sempre ens trobem. Diu, yo soy catalán, yo soy catalana, todos somos catalanes aquí. La mitad de catalanes son independentistas y la otra mitad son unionistas o constitucionalistas. Anem a veure. Posem també una mica en clar
què és un català? Què és un espanyol? Què és un sud-africà, que dèiem, no? En principi, el manifest el que diu és això. Diu, és aquell que coneix la història de la comunitat a la que diu pertanya. Si tu ets català, deus conèixer la història, les tradicions, la llengua i tot. Fins i tot deus conèixer els anhels d'aquesta comunitat, a on vol anar tirant aquesta comunitat, d'acord? I fins i tot, acaba dient, si ho aneu seguint una mica, l'estima aquesta comunitat. Algú té algú al cap que diu que és català, però que no l'estima Catalunya? No us costaria gaire, no? Pensar en gent que diuen, jo soc català, però que no. Per tant, diu, doncs, aclarim una mica aquest concepte també. Clar que som catalans, però, ostres, vivim en una comunitat, com a mínim t'has de sentir una mica integrat, no? Vull dir, si no, això no té ni cap ni peus. Val? Un altre punt. Diu, què busquem? En definitiva, ara hi havia la política aquí, però en definitiva, teòricament, els polítics i tots plegats busquem el benestar i busquem la felicitat. En tots aquests avanços tecnològics, de salut, etc., hi ha un gran repte pel segle XXI, diuen els filòsofs que hi entenen. Diu, què és l'assolir la felicitat? Diu, busquem el benestar, busquem la felicitat, no? Diu, com? A través de pau. Diu, necessitem pau, no podem viure en picabaralles contínuament. I atenció, que ara en tindrem més encara, de piques baralles. Si algú es pensa una mica que amb els canvis que hi ha hagut a Madrid s'han acabat les piques baralles, no va massa bé. Més aviat n'hi haurà més. Diu, i per tant, totes les idees contraposades s'han de resoldre amb diàleg. Però atenció, el diàleg que dèiem abans, el diàleg ha de ser respectuós, ha de ser amable, educat. No pot ser aquesta sèrie d'insults contínuament, sense insults, i bajanades, i escolti, jo no puc parlar amb vostè. Jo vull parlar amb gent honesta, que estigui disposada a obrir el seu cap, a escoltar-me, i jo l'escoltaré amb ell també, perquè ens hem d'entendre i hem de conviure, per això es diu República i Concòrdia, no? Hem de conviure, però esclar, diàleg no com se fan ara. Principis i valors, diu, com ha de ser aquest estat? Diu, doncs ja ho han dit al començament de tot, diu, has de tenir una sèrie de principis i valors. Diu, quins? Bàsicament uns que, no sé si estareu d'acord, no els veiem massa, que són la honradesa, la honestetat. Sí, sí, honradesa, ara bueno, tenim tot aquest xou, no?, de la Gürtel i tot això, diu que afecta l'honradesa i la honestetat política i personal. No hi pot haver una estatat política si un personalment no ho és. Diu, per tant, valor, sí, sí, sobretot una estatat, estem per servir a la gent, no? No pot ser que un vagi allà a aprofitar-se. Hi ha d'haver tota aquesta sèrie de valors que diu aquí. Hi ha un valor també que és molt important, que s'ha de poder, que té referència, o que fa referència més al futur, i que doncs molta gent li costa d'acabar de comprendre, que és el valor del potencial. Penso que ho diu aquí al final. Diu, volem que els nostres fills i netes i nets puguin desenvolupar per a ells mateixos i per la República Catalana tot el seu potencial que els portin a millorar ells, el seu propi benestar i el de la societat. Què és el valor del potencial? Principi potencial, diu, tots, que tots podem fer moltes més coses de les que fem. Posaré un exemple que l'entendrem tots. Ens diuen que tenim més de 50.000 joves catalans treballant fora de Catalunya perquè no han trobat feina aquí. Joves universitaris tots. Això és un potencial que com a país tenim que ha hagut de marxar. No, això és un principi, el principi potencial. Volem que un pugui tirar endavant. Que m'ensenyaves alguna cosa, Josep Miquel? Sí, que ja era bo. Sí, sí, ara ja, passa un minut només. I per fi diu, doncs bueno, dintre dels principis, doncs volem que tota l'altra administració de l'Estat, etc.,
els militars, la jerarquia eclesiàstica, el famós IBEX 35, etcètera, no? Diu, estiguin realment al servei del poble, no al servei d'ells. Entenem, no? Diu, doncs bueno, una mica en resumint, aquest és el manifest. Ara el Quim, mira si pots ficar a la web, que està, eh? Aleshores, diu, com ho podem fer? Diu, entrem en aquesta web, ho acabem de mirar, i allí hi ha un apartat que diu com ens hi podem adherir. Doncs ens hi adherim, en nom i cognom, hi ha dues maneres, pot ser anònim, és a dir, sortir només el nom i el poble d'on ets, o pot ser doncs, més obert, dient nom, cognom i la feina que fas, o de qui ets, no? I la població també. Hi ha una cosa que us vull fer notar, i ja acabo, que és que quan fem l'adhesió surt un avís de que s'ha de confirmar aquesta adhesió. I s'ha d'entrar, te diuen que et vagis al correu electrònic que has ficat, eh, i ho confirmis. Això és fàcil d'entendre, si no qualsevol podria entrar i ficar correus electrònics, no? Diu, no, home, diu, has de confirmar-ho, d'acord? I en principi, com que m'agrada molt la rigorositat que en deia Lluís Miquel Pérez, doncs ja n'hi hauria prou. Si algú vol preguntar o vol algun aclariment, es pot quedar, no? I en parlem més. Però el que és l'explicació, etc., doncs ja estaria. D'acord? Doncs vinga. Benvinguts molt, bé, ara. Bé, qui vol dir una cosa o altra? Ànims. Eh? Ah, sí, la sorpresa, tens raó, que hi ha una sorpresa. Corre, corre. Quan hem dit la gent que estaven a l'exili, els govern de, i els consellers que estan a l'exili, algú s'ha fixat que he repetit un nom? Val? Hi ha un missatge directe del conseller de Cultura, Puig, doncs que ens ha enviat, ja us dic, en tota seguretat, s'ha arribat a 5:45 de la tarda. Ho trobem? Dura molt poquet, eh? Dura 50 segons, encara no. No és cap discurs. Sí, el trobem. Molt bona tarda a tota la gent de Reus que ens esteu escoltant. Soc en Lluís Puig, conseller de Cultura, que venia molt de gust sumar-me a l'acte que esteu fent avui de presentació d'aquesta plataforma per la República i Concòrdia. No cal dir-vos que també us hem d'estar molt agraïts perquè tot el suport que doneu a l'Associació Catalana de Dret Civil, aquesta associació que ajuda els nostres familiars a poder-se desplaçar a les presons o a l'exili, a visitar les persones que estem visquent així en aquest moment que ens toca de la història. Per tant, agraïment als organitzadors, agraïment a tot el públic que ens esteu escoltant i sobretot no defalliu perquè sense vosaltres ben poca cosa podríem fer. Moltes gràcies per tot i que tingueu una molt bona presentació. Que la República i la Concòrdia sigui l'ànima d'aquesta plataforma. Felicitats. Molt bé, doncs ja està. Bé, ara sí que acabo. En relació amb això, aquí al final veureu el que sempre semblem la Santa Mare d'Església, no? Diu, sempre demanem suport econòmic. Hi ha una capsa que vol ser doncs, aquesta caixa de solidaritat per lo que el conseller acaba de dir, per ajudar la gent doncs, que han d'anar cap aquí i cap allà. Es donarà l'associació de familiars, eh? I per tant doncs, vosaltres mateixos, el que pugueu donar, doncs benvingut serà. D'acord? Moltes gràcies i ens anirem veient. Adéu-siau.